tan diferents com iguals. El senyor Gat era professor d'una escola d'un poblet on vivien tot tipus d'animals. Tots anaven a aprendre feliços i contents, tots menys la Lula. La Lula era una tortugueta petita, que com totes les tortuguetes caminava molt lenta. I anava trista a l'escola, perquè els seus companys se reien d'ella. Ha, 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 la Lula és lenta, ha, ha, no arribarà mai. Mireu, ja ve la lenta, ha, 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 ha. Quan el senyor Gat va sentir-ho, va castigar els seus alumnes i els va dir: nois, no està gens bé que us rigueu de la vostra companya. Que vosaltres no sabeu què vol dir la paraula respecte? Eric l'eriçó va dir: res què? Respecte, nois, respecte. A veure, per què us burleu de la Lula? És que la Lula és molt lenta i no arriba mai. Quan juguem en ella mos avorrim. Abans no arriba. Escolteu-me bé. Us explicaré una cosa. Tots vosaltres sou únics i especials i teniu qualitats molt valuoses, però també teniu defectes que heu d'acceptar. Perquè heu de saber que tots, en alguna ocasió, necessitareu que algú us ajude. I si no respecteu, ningú us ajudarà. Així que, per a viure tots feliços, heu de saber què vol dir la paraula respecte. Qui m'ajuda a crear-la? Comença per la lletra R, la meua, va dir la rateta Runa. Molt bé, Runa, ho has dit molt bé. Tu ets una rateta molt àgil i això és una bona qualitat, però també ets una barruda, perquè sempre prens el berenar als teus companys i quan ells van a buscar-lo no el tenen. Per això han d'amagar-se'l cada dia. La rateta es va posar molt trista. Ella no sabia que prendre el berenar als seus companys estava malament. Continuem, a veure, va dir el senyor Gat. Quina va després? Va la E, va dir Eric l'eriçó, la meva. Exacte, Eric. Tu no et canses mai. Ja pots córrer, que mai te canses, però no pots jugar a futbol, perquè quan toques la pilota la punxes. Eric va entendre per què mai els seus companys li passaven la pilota jugant a futbol. Quina va ara? Exacte. La S, tal com ha dit la Sophie, la serp. La S és la lletra que segueix. Tu, Sophie, ets molt intel·ligent, com totes les serps, però a la vegada ets molt desconfiada. A veure, i quina seguirà? La meua, va cridar el gos Pasqual. Genial, Pasqual, tu ets l'amic més fidel de l'home. Però sempre deixes uns forats al pati espantosos. Cada cop que els teus companys han d'anar a jugar, cauen als forats. En Pasqual no sabia que els seus forats podien perjudicar els seus amics i que ensopeguessin. I ara, quina segueix? És el meu torn, és la E, va dir Edu, l'elefant. Exacte, ara ve la E, ho has dit molt bé. Tu tens una memòria impressionant, com tots els elefants. Però no hi ha forma de que controles la força. L'elefant se va tapar els ulls en les orelles i es va amagar darrere la trompa. Ell sabia que tenia problemes per controlar la força. Vinga, va, que ja queda poc, va dir el senyor Gat. A qui li toca ara? Em toca a mi, va dir Carles el conill. Exacte, ara va la teva lletra, li va dir el senyor Gat. Molt bé, Carles, tu tens una vista increïble, ho veus tot, però també ets una mica poruc i t'espantes per qualsevol soroll. Carles se va posar trist. Era cert, qualsevol soroll el feia marxar a correcuita. I ara, a qui li toca ara? Ara me toca a mi, va dir Talp, el Talp que es deia Tom. Exacte, Tom. Tu tens una pell molt suau i tothom te vol acariciar.
però no t'hi veus gens i tot ho confons. Igual veus un tronc i quan te sentes a sobre és un os. És veritat, m'equivoco sovint, m'he de posar ulleres. Vinga, va, aquí toca. Toca la E, va dir Ernie, impacient. Molt bé, Ernie, li va dir el senyor gat. Tu ets molt fort, però et passes mig any dormint per a recuperar les forces. L'Ernie, mig adormit, va dir, pues és veritat. Sempre tinc una son. Molt bé, nois, ja tenim la paraula respecte. Tots se van posar a aplaudir. Tots se van posar a aplaudir. Ho havien fet molt bé. En aquest exercici, el professor ens va demostrar que tots tenim virtuts i defectes, que ningú és perfecte i tots hem d'acceptar-nos tal com som. I conte contat... Ja s'ha acabat.